Els pronoms febles, en funció del complement del nom i del complement de l'adjectiu, funcionen com el del complement del règim verbal, és a dir, que depenen de la regla general en funció de la preposició que introdueix cadascun dels complements. Si la preposició és igual a de, el pronom feble serà en. O variants. Si la preposició és diferent de, el pronom feble és el pronom feble invariable i. Exemple per al complement del nom, introduït per una preposició igual a de. Quin és el fonament del que dius? Quin és el fonament? Exemple de pronominalització en funció de complement de l'adjectiu. Tinc una safata plena de pomes. Bé, ben bé plena, ja m'agradaria que estiguera plena. De pomes, la safata. Frase amb complement de l'adjectiu de pomes. Tinc una safata plena de pomes. Versió pronominalitzada. En tinc una safata plena. Exemple amb el complement del nom, introduït per una preposició diferent de. Ha organitzat una campanya contra la fam. Contra, diferent de la preposició, Contra la fam. Pronominalització. I ha organitzat una campanya. I igual, contra, diferent de. Contra la fam. Exemple de complement de l'adjectiu amb una preposició diferent de. Estic satisfet amb les notes. Amb és diferent de. Amb és una preposició diferent de. Amb les notes. Versió pronominalitzada. I estic satisfet. I igual a amb les notes. Amb preposició diferent de. Més exemples amb la preposició igual a de. Mirem ara quan hi ha una oració. La locució verbal tindrà la sort de, quan es combina amb un que conjunció, i així ja de pas ho recordem, cau la preposició anterior simple. És a dir, tinc la sort de tenir-vos a prop, quedaria tinc la sort que us tinc a prop, o vos tinc a prop. Pronominalitzat seria en tinc la sort. En igual que us tinc a prop. Del fet que us tinc a prop. Exemple com a complement de l'adjectiu. Locució verbal amb preposició de. La teua companya està segura que li ho confirmaran a temps. De la locució verbal, està segur o segura d'alguna cosa. Estar-ne segur. Per tant, la pronominalització amb l'oració queda la teua companya n'està segura. En, o en apòstrof en aquest cas, és igual a del fet que li ho confirmaran a temps. Versió caiguda. Que li ho confirmaran a temps. Quina murga! Això, traduït, és que tostón. Quan fem una cosa a desgrat o senzillament no tenim ganes de fer-la, va bé aquesta expressió. Quina murga! Un altre viatge, una altra volta amb això. Una altra vegada amb això. Che, escabut com ella soles. O escabuda com ella soles. Jo, escabezota a más no poder. En castellà, sobrellevar no ho podem traduir sobreportar o sobredur, d'acord? El significat sí que és suportar amb paciència, però això, en una mateixa paraula, queda endurar. Penseu en el verb dur. Endurar. Resistència, amb paciència. Penseu en el món de la moto enduro. Moto enduro volen dir moto resistent, perquè s'aplica al món del motociclisme off-road, és a dir, tot terreny. Les motos de motocross que van fora de la carretera han de ser dures, han de ser resistents. Enduro. Per tant, endurar.